Hola, sóc el Gerard. Jo sóc la Marta i estem a la Catxeruda, un projecte que es dedica a l'horta ecològica i a la recuperació de varietats antigues. Llavors, els nostres orígens parteixen de que teníem una botiga i un hort on cultivàvem les verdures que veníem i vam començar a fer una recerca de varietats antigues i a reproduir-nos la llavor. Llavors vam venir a viure aquí a la masia com a masovers i vam poder fer més extensiva la part d'horta i centrar-nos més en la recuperació de llavors i en varietats antigues tant d'horta com d'arbres, i perquè ens comportava molta més, ens atreia molt més aquest modus vivendi que el tenia la botiga. I la Catxeruda parteix de que és una, com el seu nom, és una típica escudella del Vallès que es menjava antigament, i llavors és això, no? Un cúmul de verdures, una olla que cou amb totes les verdures que tens al tros. Nosaltres fem producció ecològica, sobretot d'hortalissa, i des de fa un any també hem introduït l'arbre fruiter. Per tant, també fem producció fructícola, però bàsicament la nostra ensenya, per dir d'alguna manera, és la recuperació de varietats antigues locals. O sigui que nosaltres intentem basar la nostra producció en la màxima diversitat possible. Per tant, a la Catxeruda mai trobaràs un enciem per temporada, sinó que en trobaràs 4 o 5 de cada mena, i si pot ser de varietats antigues, i si pot ser el més diferents possibles. I això ens ha comportat que hi hagi gent, sobretot entre els productors o els pagesos de tota la vida, que ens diguessin: oh, però això no és productiu, no? Perquè les varietats antigues hi ha aquesta mena de visió que és poc productiu i molt lleig. Al final vivim en una societat massa d'imatge, i al final l'important no és la imatge sinó és l'interior, i en el cas del producte el que és important és que sigui bo, no? I ja ens en ocuparem nosaltres que sigui el més maca possible i el més ben cuidat possible. I per altra banda, la productivitat penso que és un dels rumors històrics de les varietats antigues, que cada any que sembrem, plantem qualsevol varietat, es corrobora més que no és veritat. La varietat antiga té un valor també econòmic que no podrà tenir mai les llavors actuals, modernes, que poden ser molt maques, però difereixen, molt productives, exacte, però el gust mai serà el mateix. I fàcils d'aconseguir. Sí, pots trobar tot arreu. Els petits productors, el gran problema que tenim és que de vegades ens fa por baixar a Barcelona perquè no sabem ben bé què ens hi trobarem. Tenim una capacitat de comercialització molt escassa i sempre estem centrats en el camp, quan hauríem de tenir una pota al camp i una altra pota al carrer venent o parlant amb els nostres clients, no? I en canvi, amb plataformes com Socium, doncs això pot anar canviant mica en mica. I aquí a la Catxeruda, com el mateix nom ja és una escudella, sempre diem que tot és bo que l'olla cou. Exacte.